La idea de matriu ecològica supera el tema dels grans espais verds, no? De lo que podria ser Collserola o lo que pot ser la línia de costa o lo que pot ser els rius. I és una idea que intenta sumar tots aquells espais lliures que tenim. I els espais lliures comencen en els carrers de la ciutat, no? Els carrers de la ciutat es poden transformar i ser carrers més verds, passejos que ens porten cap a places, cap a parcs i cap a l'exterior. Per tant, l'aposta de futur és aquestes infiltracions, no? Aquesta connectivitat verda que ens pot portar des de qualsevol lloc a qualsevol lloc. L'ideal seria que qualsevol persona des de casa seva sortís per un carrer agradable, que el portés a un passeig verd, que el portés al Llobregat o al Besòs o a Collserola. Per tant, no algo estàtic i com peces autònomes, sinó algo trebat, lligat, no? Una matriu verda. Els ciutadans voldrien connectar, però no els hi deixem, perquè els hi tallem, no? Perquè quan projectem l'autopista, quan projectem la nova infraestructura, quan projectem la ciutat, tallem aquestes comunicacions. Si en lloc de fer-ho així no les talléssim, sinó que ho comuniquéssim, és quan oferim aquestes possibilitats. Perquè tots els carrers poden ser transformats, no? Hi ha carrers que potser passen molts cotxes i ja ho han anat fent, han anat suprimint carrils de circulació. Poden haver carrers que estiguin pensats per ser aquests connectors. Per tant, no és algo tan llunyà ni tan utòpic. L'agricultura és el millor sistema de manteniment. I per altra banda, en aquests moments també està molt present a la societat el fet aquest de tindre el menjar proper, no? De pensar que menjarem tomàquets d'aquí, no d'allà. Promocionar lo local pot ser el millor sistema de manteniment.